Hola, avui us proposo fer flors de paper per poder fer aquest dibuix. D'acord? Vinga, necessitarem un full, pot ser de colors o pot ser un full blanc i després la pinteu com vosaltres vulgueu. Necessitem llapis, tisores i cola. Val? Vinga, comencem. El primer que hem de fer és fer un quadrat amb el full que tenim. Per tant, el pleguem així. Marquem el paper i retallem el tros que ens sobra. Va. Ara, d'aquest tros de paper, el pleguem per la meitat. I per l'altra meitat. Veieu? I ens han quedat, a part d'aquesta ratlla, que no la necessitem, dues ratlles per les que hem de retallar i ens sortiran quatre quadrats, com fèiem a la classe. Tenim quatre quadrats. N'agafem un, aquest. Val? I ara el posem com si fos un quadrat tort, que dieu vosaltres, o un rombe, que no és un rombe, i marquem així, obrim i l'altre. I aquí posem el ditet en aquesta ratlla i pleguem més o menys per la meitat, com vosaltres vulgueu. I ja tenim la flor feta. Ara només es tracta d'enganxar-la en un paper, fer-li la tija, les fulletes i li va.